Molt bona gent i benvinguts. Avui us porto una nova ruta. En aquest cas pugem fins al turó de les Gatoses, que és sens dubte el turó per excel·lència de la zona de Trigaleres. Ja que és una autopista allò, hi ha un piló de corriols en aquell turó. Doncs bueno, em dirigeixo cap allà. Jo he sortit des del poble, però també teniu l'alternativa d'aparcar en el Parc de Sant Salvador. Però ja us deixaré la ruta, el link de la ruta a baix de la descripció per si us la voleu descarregar. I ja que estàs a baix, s'absoluta que ajudeu un piló. Així que jo ara primer he agafat el tren de la Bruixa i ara em palmaré amb l'Spiderman i cap amunt a Gatoses. Així que ens veiem. Perquè es feu una idea del que puja aquest corriol, l'Spiderman, porto 2 quilòmetres amb quasi 100 positius, allò d'allà baix de tot, que no sé si es veu gaire, allò és el poble, doncs perquè es feu una idea del que arriba a pujar aquest corriol i encara falta. Aquest és el tros fàcil, però ara vindran les pujadetes fortes fins a dalt a Gatoses. Així que és un corriol, o sigui, per baixar és molt ràpid i tot el que tu vulguis ara pujar, t'hi deixes l'ànima i tant com hi ha. Però bueno, jo seguiré i ja en s'aconsegueixo d'arribar no se'm fa fosc. Així que som-hi. Va, vinga, primera pujada forta. Ai, Déu-n'hi-do. I ara ja vindrà la següent. És perquè feu una idea del que ve ara. Mireu, aquella pujadeta, encara que no us vegi, puja així, llavors trenquem dreta i fem una miqueta de zigzag, pujant bastant inclinat. Però bueno, seguim pujant, que per mi ja és divertit de córrer per muntanya, les pujades. Així que som-hi. Déu-n'hi-do costa, després de tant temps sense fer tanta pujada. Hòstia, me'n recordo abans d'això, quan estava bé, que no estava desonat. Hòstia, aquest corriol em feia corrents. I ara, Déu-n'hi-do. Però bueno, a base de treball, esforç i sacrifici, tot acaba sortint. Vinga. Mireu, heu vist com no us enganyava? L'amunt que queda al poble, ja. I encara, més o menys estem a la meitat del corriol. Falta acabar de pujar i pujar una miqueta més cap a Gatoses. Així que Déu-n'hi-do. Aquest corriol d'aquí no sé si es veu bé, aquest que passa paral·lel, per aquí, aquest. Això, si no vaig mal encaminat, és, no sé si és aquest el corriol d'en Petit i el del costat, sembla que és el Tutti Frutti. Ara no sé segur, perquè sempre els confonc si el del mig és el d'en Petit, que fa poc que el van fer, o el Tutti Frutti. Però bueno, és un dels dos, això perquè, veieu, la mà de corriols que hi ha en aquest cim. Quan trobeu ja aquests corriols, vol dir que ja quasi arribaràs a la pista de Gatoses i llavors tindreu l'opció de continuar per pista cap amunt, que són uns 500 metres, i llavors teniu l'opció de dos corriols, tant el Tutti Frutti com l'Spiderman, que em sembla que l'Spiderman, la pujada final, la comparteix amb el corriol d'en Petit. Així que ja quasi som. Doncs bueno, ja som a la pista. Si anéssim cap allà, aniríem cap a Cal Agustí. Aquesta pista d'aquí
és la que us he dit jo, la pista de Gatoses, que continua, que vindríem des d'allà. Llavors aquest d'aquí, qui sembla que sí que és el d'en Petit, aquest d'aquí, aquell allà, el Tutti Frutti, i jo agafaré per aquí a l'Spiderman. Abans m'havia confós perquè és que fa molt que no vinc per aquí, però bueno, aquí els ho veiem tots. Si veu, sí, el del mig i el d'en Petit, que inclús hi ha el cartell aquí dalt. Aquí el Tutti Frutti i aquí l'Spiderman. I llavors aquí vindria pista, i per aquí n'hi ha un altre que ara no sé quin és d'ells. Però bueno, ja ara pujaré per aquí l'Spiderman cap a Gatoses. Així que seguim pujant. Va, vinga, gent, últims metros i ja que ens hi som. Doncs bueno, ja som a dalt, perquè feu una idea, porto quasi 3 positius en 3 quilòmetres i mig. Venim des d'aquí, que ja veureu que hi ha el cartell que fica Spiderman. I bueno, ja em trobo les Gatoses, que per saber si heu arribat, és la caseta aquesta, que és la caseta per excel·lència. I el que us deia, aquest és el cim per excel·lència dels Corriols, perquè per allà teniu Sanglanota XXL, Sucre, el Furious Bacon. Llavors, si baixem un tram, podem empalmar amb Furious Bacon, Sanglanota, també hi ha la vertical de Gatoses. Per aquí a l'esquerra tiraríem Tutti Frutti, per aquí Spiderman, per aquí el Corriol d'en Petit. Llavors ara baixaré per aquest d'aquí, que ve recte, que és la negra, i algun més que segurament que em deixo, però bueno, és el cim per excel·lència, i també dels que fan enduro en bici, també és el cim per excel·lència. Però bueno, ara jo ja agafaré, baixaré per la negra, que és per on van baixar, si no recordo malament, els de la cursa de la pa amb tomàquet, perdona, de la ratafia que empalmaven amb la llosa. Doncs jo baixaré per aquí a la negra, i de la negra, en comptes de baixar fins a baix de la pista de nou, em desviaré cap a l'esquerra, i llavors ja aniré a buscar de nou la pista de Gatoses, i baixaré per la tiradera dels Galls. Així que som-hi. If I should stay or be alone, won't you make up your mind? 'Cause I'm getting tired of overthinking every move. Doncs bueno, aquest és el creuament on els de la cursa de la ratafia, que encara hi ha les fletxes, seguien per aquí, empalmaven amb la llosa, i jo tiraré cap a l'esquerra, cap aquí. Faré aquest tram de la negra cap aquí, és per on passaven l'any passat els de la cursa de la ratafia, que vaig passar jo per aquí. Doncs passaré per aquí, i llavors ja aniré a buscar pista Gatoses, i d'allà els Galls, i ja baixaré de nou cap al poble. Així que seguim. Bona gent, ja em trobo a la pista de Gatoses, canvi de plans. Al final no baixo per als Galls, perquè després de baixar la pista de Gatoses encara he de tornar a pujar una miqueta per llavors baixar als Galls. Al final, aquí, en la pista de Gatoses, trencaré mà dreta i agafaré el Dragon Khan, que s'agafa des de dalt de tot una miqueta més amunt d'aquí, des de la plana de Farners, des d'allà, i arriba sota de la creu. Però jo l'agafaré més o menys a la meitat del camí, i així retallut, i també aniré a sortir sota la creu, i d'allà ja de nou cap al poble, perquè és l'hora i se m'està fent tard. Doncs bueno, gent, com us deia, jo baixaré pel Dragon Khan, que és d'aquest d'aquí. Vindríem d'allà dalt, però bueno, al final baixo per aquí, així retallo tros, perquè ja se m'està fent tard. Són 5:15, i ja de la tarda ja sabeu que allà entre 2:15, ja comença a estar més fosc, així que ja baixem, perquè tampoc porto frontal, així que baixaré per aquí, així retallo tros, però ja tot i així ens sortirà una ruta guapa.
I aprofito per recordar-vos que si no esteu subscrits, que us subscriviu, que com ja sabeu ajuda un piló, i també dir-vos que cada cop estic més content amb les New Balance, les Hierro V7, per ser una sabata amortiguada, no se nota gens pesada, super lleugera, a part el Vibra Mega Grips es nota un piló que s'agafa bé. Avui el terreny està així humit i enfangat, i la veritat que amb les roques i les zones de fang se m'està agafant molt bé la bamba, així que estic molt content d'ella. I us deixaré la review a baix a la descripció per si no l'heu vist. Així que seguim fins a baix. Ara estava pensant, estic per comprar-me l'arnès aquest de GoPro per penjar-vos a TikTok el que són els descensos dels corriols que faig, i si no em segueixes el tindreu a baix, així que no sé què esperes de seguir-me també per allà, que últimament estic molt actiu. Gent, faig un petit peron aquí, només per ensenyar-vos que aquest tram és una miqueta confús. És baixar per aquí, o sigui, vens d'aquí i baixes per aquí, on hi haurà una X vermella, perquè aquest d'aquí sembla que és nou, que no són capaç de parar, i aquest tampoc, perquè mai els he fet. Però bueno, al Dragon Khan baixaríem per aquí. Així que bueno, segueixo baixant, que ja quasi estic sota la creu. Doncs bueno, gent, ja som quasi baix, i és per ensenyar-vos aquest corriol que puja per aquí, que va fent aquell zig-zag. Això és la tiralera dels galls, que puja fins al turó. Jo vinc d'aquí, i ara ja tirarem cap aquí, cap al parc. Però bueno, jo ja em despedeixo aquí per avui. Us recordo que a baix a la descripció tindrà les meves xarxes socials, per si em voleu seguir per allà. Doneu like si us ha agradat, subscriure-vos per més, i ara sí, fins la pròxima.